sabem que pues tenim opcions i que bueno, pues que no serà fàcil, no El Tenerife està jugant molt bé, acaba de guanyar la International Cup contra un gran equip com la Virtus i jo crec que estan en plena forma, no? però nosaltres també estem bé, recuperant recuperant gent i, i bueno, amb, amb molta ambició i molta gana, no, que és pues, com es va confeccionar l'equip. Sí, jo crec que al final serà un partit un partido bonito que que competir i sincerament crec que podem guanyar també si Si jugamos a nuestro juego, si no cometemos errores tontos, yo creo que será un partido que no nos lo podemos llevar. Por eso hay que seguir soñando para ganar Tenerife, que la gente dice que es un rival duro para nosotros, que siempre nos pones problemas. Y también vamos a un campo que la gente dice que también nunca hemos ganado allí. Y tenemos mucha ilusión para quitar este maldito campo. Sí, la verdad es que en una copa del Rey... difícilment a tocar un partit fàcil, no? Eh, tothom està motivat al màxim, amb, amb, molt centrat en el partit, i tot és més difícil. Sí que és cert que, bueno, doncs tothom vol evitar una mica els dos cocos entre cometes, que són Barça i Madrid, que són els dos equips amb el pressupost més moltíssim més alt que els de més. no? Eh, la resta d'equips, pues, doncs, tots anem amb moltes ganes, i com has dit, doncs Tenerife ara mateix està en un moment de forma fantàstic, s'han reforçat bé, estan jugant bé, acaben de guanyar l'intercontinental, els eh, jugadors que en principi no eren tan importants estan durant un nivell molt alt. Eh, bueno, tot una mica, així que serà un partit molt complicat, així que haurem de donar la nostra millor cara. Sí, crec que estem en un bon moment. Eh, uh, teremos seis mesos duros i muy bones partides, estamos animales i crec que teremos una muy muy bona oportunitat. Vamos a Málaga para jugar 100% y probar a ganar este partido. No tenemos miedo. Yo creo que nuestro equipo ha demostrado durante toda la temporada que no, tiene, que no le tiene miedo a nadie, simplemente de respeto. Creo que tienen eh, unos jugadores súper buenos, con mucha experiencia, mucho talento, eh, igual que nosotros. Así que. Eh, sabiendo que es la copa creo que va a ser un partido todavía más bonito de lo normal tenemos que tener todo en cuenta y no solo centrarnos en, en, eh, en su juego y en lo que pueden hacernos sino centrarnos un poco en nosotros mismos y, y llegar al partido en las mejores condiciones